Trinquet, che. Ah, un mono trinquet, va. Ahora es cuando ahora. Bien, vete para allá. No, pero no, organizado en el mercado. Bon dia. Fem el trinquet de la seva partida bona. Olha, start. Treballem de gent, eh? Jo vinc al res. Jo vinc al res, si som a segona. Sí, ja passen els cotxes. Ja vols dir ¿Retruque? Pero un pañanquero, está siempre liado. Paco. Caballeros, ahí més a favor, vaig a jugar a pilota. Vaya bé. Ja està clar. Hem tornat a estudiar la lliçó perquè he vist que està això clar, A veure, Rebeca.
esteu així? Tio, Santica, veniu a fer una partideta, què li I faré? quina va jugar? Aquí venim 3 o 4. Ja era hora que casi que hacer de mí. A vosaltres vos costa poc. Per les massa us costa poc. Jo he acabat. Home, l'art de la pilota sempre ha sigut art. Què vas? I això ha sigut una cosa molt valenciana i el que mos ha nascut la vivim en ella. Bé, això és una barbaritat, home. Vamos a fer carta. Una partida... Carta. Sí, m'ha perdut una pel camí. Navarro és l'únic que va asseat, en 2 anys. Home, no faltava més. Però anem a jugar o no? O sigui, anem a anar? Anem a jugar un partit. Una partida jugarem ja. A què vols jugar? Anem a anar ja. Què feu? Mira. Ja teniu la partida pintada? Si no, no vos convide. Sí que vos convida. Pepe no juga. Sí, fer-me companyia a mi. Vale. Quina vol més? Anem a jugar i a la pilota a matar-ne un. Endavant, home! No, suar, home. Que eixe Navarro està com un bou, el lladre, eixe, A veure, no li queda nada más y ahora continuamos. Com esquerra. Nou. Volea, gol, gol. Volea, ribot. Gol, ribot. Ahí, gol. A ver. Ja podeu. Costa! No, suar, home.